He dit podcast perquè en Bassas, que escriu al diari, fa anàlisi polític d'una productora, fa ràdio aquí i a més llocs, però fa ràdio aquí també, els dimecres. Doncs ara també fa un podcast que s'anomena Aigua Clara. S'han llançat 2 capítols, he tafanejat, m'agrada, no el fas sol. Qui va posar el nom d'Aigua Clara? Tu o l'Alba? El vam fer bastant a mitges. Vam fer una pluja d'idees, a tu què et sembla, i va sortir bastant per consens. Qui és l'Alba? Qui és la teva acompanyant? L'Alba Alfagema... La coneixem molt, però... Sí, l'Alba Alfagema, que segurament amb molts oients l'han sentit a la ràdio, l'han vist a la televisió, li han llegit articles, és una psicòloga que fa molts anys que treballa des d'una perspectiva feminista en el món de la desprogramació masclisto-patriarcal que impera i que no s'ha quedat només, diguéssim, en el laboratori teòric, sinó que, per exemple, ha tingut molt a veure amb tot el corrent de feminització que hi ha hagut a Mossos d'Esquadra i bombers de la Generalitat. És a dir, que és una persona que ajunta la convicció, l'actitud personal, diguéssim, en fets, el seu domini acadèmic dels temes que toca i la pràctica. I, a més resulta que és una persona molt simpàtica i molt amable. No li podem veure la cara a l'Alba Alfagema perquè està a Girona, però segurament té un somriure d'orella a orella. Alba, com estàs? Hola, bon dia. Home, escolta, començar així amb aquesta presentació, estic encantadíssima. Home, és que què més vols? No he dit cap mentida, Alba, no he dit cap mentida, no? Bueno, a veure, no sé, la veritat té molts prismes, vull dir que jo estic segura que bueno, no, a veure, evidentment el que ha dit, el que faig, però no sé si a tothom, sobretot aquest masclisme recalcitrant, està tan content amb la feina que fem, no? Però d'això es tracta. No, de canviar, intentar posar un granet de sorra per fer un món una mica més habitable, no? Les vides valgui més la pena de viure-les, no? Per això aquí estem en la lluita diària. Home, molt necessari. Com és això de fer un podcast amb l'Antoni Bassas? Et deixa parlar? Doncs mira, t'he de dir que la veritat és que vam emprendre aquest camí d'una forma casual perquè vaig escriure un llibre i em va fer una entrevista a propòsit del llibre i ja em va sobtar que portava el llibre, a vegades aquestes coses ja les veus, si realment la persona que et fa l'entrevista se l'ha llegit o no, l'ha treballat o no, o li han passat el guió de les preguntes. I realment l'Antoni, jo anava amb un cert prejudici segurament, no? Perquè deies, ostres, un home d'una determinada... No sé si li interessa gaire el tema del feminisme i tot això, i realment, ostres, va ser una conversa fantàstica, excepcional, em va fer una entrevista meravellosa i a partir d'aquí, perquè era molt positiu perquè hi havia com aquesta voluntat d'escoltar en majúscules, aquesta voluntat també de veure el món des d'aquest altre prisma que se li plantejava. A més, ell ja venia d'haver fet deures a casa seva amb les seves filles i la seva dona, però és cert que venia amb una actitud molt, doncs, des d'un lloc, no? de molta voluntat, no? d'escoltar, de compartir, i llavors ens vam anar sent parella en diferents programes de televisió. I la veritat és que quan va sorgir una mica la idea vaig pensar, ostres, clar, a veure, al costat tenir l'Antoni Bassas, el primer que fa és a dir, mare meva, no? Però la veritat és que ha sigut un plaer i un goig perquè és algú amb qui és super fàcil treballar i que, a més, és un aprenentatge constant, no? No només des de la comunicació, sinó des d'aquest bagatge i aquest background que té, que és fantàstic, no? Perquè sempre té coses a portar, i el bo és que tenim aquesta capacitat de veure el món des de llocs diferents, però també teixim aquests ponts de comunicació, no? I això crec que avui en dia és superimportant, tenir la possibilitat de parlar amb gent que veu el món diferent a tu i trobar també punts en comú i també punts de discrepància, crec que és un exercici fantàstic. Somriure d'orella a orella, també, aquí. Després de la resposta que t'ha donat, fins aquí els violins, ja no està, no? Una mica. Jo he intentat, que sempre escolta aquest home, que ho sé, jo et deia, deixa parlar com a broma, però ha quedat claríssim. Després de la resposta que t'acaba de donar, ha quedat bastant clar que sí. Era per xinxar-la, i a més ho sé, perquè, evidentment, deixes parlar. L'Alba havia jugat a bàsquet i sap posar els colzes per guanyar la posició. Saps què et vull dir? O sigui, sap jugar sota cistella. És veritat. Com a pivot. No, però és veritat, la complementarietat és molt important.
home-dona, edats diferents, bagatges culturals diferents, fins i tot ella viu a Banyoles, jo visc a Barcelona. És a dir, aquí la cosa era dir què podem sumar perquè tindrem dos valors afegits, el teu i el meu, en un podcast, no? I, que què pretén? Que no ho hem dit massa, que és evident, en contra del que Clara. podria semblar, perquè hem derivat molt cap a la qüestió del feminisme, aquí toquem totes les tecles, és a dir, sense anar més lluny, doncs el primer que hem penjat, el primer episodi que hem penjat, que vàrem convidar la Gemma Nierga, perquè parlem ella i jo, però sempre hi ha un convidat, el vàrem dedicar a la qüestió de ja no suporto sentir les notícies. Mira, Una deixa'm cosa que escoltar. sempre m'ha cridat l'atenció és que la resta de la humanitat els hi és igual. Aquesta notícia que per nosaltres És tan ha important. vertebrat el nostre dia, te'n vas a parlar amb un grup d'amics i diu, ja sabeu que avui ha passat i aquestes persones no estan connectades d'aquesta manera. Per tant, no sabia que això pogués arribar a ser patològic. Clar, I ho és que tu vas dir-li que era patològica, aquesta ansietat que tenim els periodistes per estar totalment al dia, no? I més ara, perquè les xarxes ens fan viure la... O sigui, jo recordo l'època que jo donava les notícies a casa. Ara arribes i tothom ja ho sap tot, perquè a través de les alertes t'han arribat les informacions. Després ve la segona part, que d'això també en parlàvem en el podcast, que és fins a quin punt totes les alertes realment responen a notícies o no són més que maneres de tenir-te enganxat a la pantalla i com escapar d'això. I una cosa és saber què ha passat i l'altra saber per què ha passat, que aquí és on jo crec que el periodisme és on té la seva feina més important i la seva raó de ser. Jo sempre penso, Alba, que t'he escoltat 1000 vegades, t'he llegit, té ànima també una mica de periodista, l'Alba, perquè vols aprendre i fas moltes preguntes que en el fons es creuen molt les professions. Sap preguntar. I sap preguntar. Sap preguntar. Sí, de veritat que ho pensava. Sí. És psicòloga. És que, perquè en psicologia, si no controles una mica l'art de fer bones preguntes, és difícil anar una mica al nucli del problema, no? Però jo crec que Aigua Clara, com molt bé ara estàveu explicant, per mi sempre hi ha com un subtítol, no? Hauria d'anar amb el subtítol aquest de comprendre el món per viure millor, no? I això ens ajuda molt una mica aquest duet des del periodista, no? Que posa aquests temes d'actualitat sobre la taula i que vol aprofundir en determinats temes, i des de la psicologia aquesta construcció d'aquestes respostes per viure millor, no? Trobar d'alguna manera també com aquells tips, no? O aquelles recomanacions que ens puguin ajudar a construir, no? Allò que dèiem, no? Que la teva vida sigui una miqueta millor, no? Llavors, clar, jo crec que és molt... El podcast crec que té com un bon equilibri entre aquelles grans preguntes que responen a un món canviant, a una crisi també de valors que sabem que cohabita amb nosaltres en aquest món en el que existim, però alhora també conjuga preguntes que tenen a veure amb aquelles preguntes més personals, fins i tot que a vegades responen a certes crisis fins i tot existencials que hem pogut tenir al llarg de la vida i que es repeteixen al llarg de la humanitat, no? I per tant intenta trobar aquest contrapès, aquest contrabalanceig entre l'actualitat, però també allò que segurament els nostres pares, mares, avis, àvies, les generacions pretèrites també es van preguntar i que avui ens seguim preguntant. Exacte. No? I per això crec que pot enganxar tant si vols alguna cosa més actual com si tens ganes d'aprofundir més dins teu per saber una mica com estàs. No? I ja no sento les notícies, però també, per exemple, el segon que vam penjar, amb la Raquel Tulleuda de convidada, la sexòloga, la ginecòloga. Que avui ens vindrà a les 8 amb el seu quadre. Molt bé, doncs amb ella vàrem parlar de si és possible tenir una parella per tota la vida, que és una pregunta de tota la vida, però ara més, perquè és relativament recent que la gent visqui 80-90 anys, no? Abans gairebé aquesta pregunta, per raons vegetatives, no es podia formular. Mira, un bocí del que deia la Tulleuda. Al principi de l'era dels divorcis, per dir-ho així, la gent es separava més perquè no era feliç, i ara la gent es comença a separar perquè potser en puc ser més. No tant perquè no sóc feliç o sóc profundament infeliç en aquesta relació, sinó perquè hi ha una idea, a vegades totalment irreal, d'allò que podria aconseguir millor i que no tinc. I això, perdona, Raquel, ho saben perquè ho veuen a Tinder, per dir-ho així. Perquè ho veuen a Tinder, perquè tothom explica el que explica, i en sexualitat i en relacions de parella mentim que cada cop que obrim la boca, Això és estadísticament així. Això de mentir. Vau sucar-hi pa en aquest podcast, perquè allà va entrar-hi tot, parelles obertes. A mi, Alba, em va encantar quan tu dius s'ha de trencar quan s'està bé, no quan s'està malament.
Bueno, perquè jo crec que d'alguna manera l'altre dia una amiga em deia ostres, he escoltat el podcast i estic agafant apunts, l'he de tornar a escoltar perquè hi ha molt a aprendre, no? I jo crec que una mica va d'això, no? Quan de cop i volta algú et diu ostres, és que potser el fet de prendre la decisió de separar-nos ho hem de fer, no? Com molt bé dius, abans que tot allò hagi passat una destrucció absoluta, no? I deixar anar des d'aquest amor de... Però clar, tot això, si no t'ho ensenya, no t'ho expliques, és molt difícil que ho identifiquis. Jo crec que, per exemple, en el meu àmbit, ara es compro cap a casa, en psicologia, a vegades expliquen coses i hi ha gent que diu, bueno, això és de sentit comú. Ja, però per què no ho hem portat a la pràctica? Perquè ara necessites algú que et faci de mirall i et digui, però realment, què vol dir, no? Això de deixar-nos anar en un moment en el que ja veiem que això no acaba d'anar del tot bé, potser no hi ha una discussió allò, no?, terrible, però sí que dius, ostres, potser les nostres vides, i jo crec que aquest és un punt molt important que aquí en parlem molt en aquest podcast, sobre què és una bona parella, les pressions socials, no? Una mica també l'ideari, l'imaginari col·lectiu que hem creat, i també les expectatives que posem en la parella, que a vegades l'únic que fan és ser una llosa, no? I per tant, jo crec que, bueno, i a més aquest podcast, una mica per generar ja més ganes de que la gent el vegi, Antoni? Sou uns venedors extraordinaris, No, però com que tenim punts de vista en temes com diferents, també doncs està bé, no? Perquè és allò que pots veure, et pots sentir identificat en una postura o en una altra, no? I crec que també això ho fa encara més interessant, no? Sí, que no ens ballem l'aigua l'un a l'altre. Correcte. Jo anava a preguntar-vos com trieu els temes i suposo que també és molt important també el convidat que trieu també per triar, escollir el tema, no? Sí, esclar. Però fem una doble observació. El periodista mira malestars contemporanis, socials, generals. La psicòloga mira malestars personals. Moltes vegades una cosa va amb l'altra. És a dir, per què la gent ara s'empastilla més, per dir-ho ràpidament? Bueno, doncs, imagina't, no?, la quantitat de causes. Algunes són causes econòmiques, laborals, tecnològiques, en fi, tot això que estàvem comentant ara, per exemple, de la parella, etc. No? I aquesta és la gràcia, que és que tu veus que molts d'aquests malestars no tenen una causa única ni una conseqüència única, sinó que són la suma de factors que fa un moment que la gent exploti o que se senti trista o amb poques ganes de tirar endavant, o amoïnada, senzillament amoïnada, pel present, pel futur dels seus fills. Llavors, Aigua Clara, com el seu nom indica, el que pretén és garballar tot aquest malestar per entendre per què ens el produeix i, en la mesura que sigui possible, veure com ens el podem treure de sobre. No? Que ja avanço que això demana un esforç personal. O sigui, la solució mai no és la pastilla és un remei, diguéssim. Però s'ha de fer un esforç personal per anar una miqueta més lluny, de manera que el podcast, com ara dèiem en el cas, per exemple, aquest de les parelles, ens obri portes, possibilitats, i nosaltres triem la nostra solució. Algun tema? Heu descartat algun tema, Alba? Que no us hi poséssiu... Sí, molts... Clar, imagina't, un llistat molt llarg, Clar, n'hem gravat 10. Un llistat molt llarg, però un que diguéssiu, ui, aquí no ens entendrem gens, jo per posar-hi una mica de... De marro, no. Jo crec que no, Alba? No em sona que n'hi hagués cap així que diguessis, ostres, aquest no ens en sortirem, però, perquè, a veure, no és senzill, perquè vam fer un llistat primer que podíem haver gravat 50, llavors vam haver d'escollir com els 10 més interessants. També crec que és important posar sobre la taula que hem escollit 5 homes i 5 dones, això també és un tema important, i que, a més, fossin persones que tinguessin aquest punt que per nosaltres és molt important, això que deia l'Antoni, com, així entre cometes, inspiracional, en el sentit de dir... És com que tu et preguntes alguna cosa sobre un tema que no acabes de tenir gaire clar, veus allà bastanta foscor, i aquesta gent ens donen uns fils, com molt bé deia l'Antoni, dels que estirar, el que tu et puguis sentir més còmode, que posen llum, no? I que d'alguna forma t'obren un camí per dir, ostres, això es pot explorar cap aquí. I realment són temes que pensa que quan acabàvem amb l'Antoni, a vegades ens miràvem i buah, tio, quina passada aquesta conversa que hem tingut. Com hem après, sí, algun dia amb emocions personals, Sí. De dir quina passada, que ens havia tocat a nosaltres mateixos.
totalment remogudes profundes. I jo crec que és interessant que això es pugui oferir, no?, en un moment en el que tot és a cop de titular, tot és immediat, hi ha poc temps per la reflexió i que molts temes són bastant superflus, trobar un petit aixopluc, un espai, un refugi, que amb 40 i pico, 50 minuts, puguis tractar aquests temes, no?, que són molt profuns i que necessites temps. Per això el podcast, vull dir, té el seu temps, però que et permeta d'alguna manera fer una pausa i mirar cap endins, entendre coses, com et posiciones. Jo crec que és un exercici que, bueno, que et porta a un lloc, o sigui, t'ajuda. Jo crec que quan acabes el podcast estàs millor de que quan vas a ser. Mira, jo m'he quedat amb 2 frases que deia l'Antoni Bassas: garballar el malestar i aixopluc de 50 minuts. Sí, un refugi emocional, sí. Aviam, són 50 minuts, totalment. Però aviam, sí, són el seu temps, però és com la ràdio, tu pots estar fent moltíssimes coses mentre escoltes un podcast, no? Vull dir que en aquest sentit el millor de la ràdio. I a més es pot veure, està disponible a YouTube, a Spotify i a Apple Podcast. Que és bonic de veure'ls, els dos molt tranquils, amb aquesta pausa i calma que respireu els dos. Alba Pagema, moltíssimes gràcies, molta sort amb aquesta aigua clara. T'anirem sentint i necessitant, que sempre que passen coses deus estar farta, però quan passen desgràcies sempre tirem de tu i és un plaer. Moltes gràcies, una abraçada. I Bassas, gràcies. A tu. Ens veiem dimecres que ve. Gràcies. A la cadena SER i SER Catalunya, El Balcó, amb Anna Puigvoltas. Ràdio Barcelona. 96.9 FM.